torn de paraules. Podem començar pel... Com que aquí no havíem pactat l'ordre, sí que comencem pels regidors. La regidora Recio, de Barcelona en Comú. Sí, bon dia. A part, m'estreno com a membre del meu grup aquí en el Consell Econòmic i Social. Seré molt breu. En primer lloc, tornar a agrair al Cesc Castellana la seva presidència. Ha sigut un bon director per una bona orquestra, que és el CESP, que crec que és un espai de referència també per aquells qui es dediquen a la recerca i al món del treball en totes les seves arestes. En aquest sentit, només dir i agrair a l'Eduardo Rojo, per tant, estem contentes que sigui el nou president. Amb l'Eduardo Rojo hem compartit en algun moment de les nostres vides professionals fent recerca al voltant del món del treball, que és un referent en tots aquells que s'hi dediquen i a més té la virtut de ser pedagog i haver entrat al món de les xarxes socials per explicar la doctrina laboral, les novetats i, per tant, tots i totes crec que n'hem après una mica més del món del treball gràcies a l'Eduardo Rojo i, per tant, és un privilegi que a partir d'ara ens veurem tot sovint i ens seguirem aprenent. Gràcies. Gràcies.